Hola, nens i nenes! Voleu cantar una cançó amb mi? Sí? Però abans vaig a mirar si els ocellets que estan aquí fora volen cantar amb nosaltres. Els sentiu? Fan piu-piu, potser volen entrar. Vaig a buscar-ne. Aquest també ha volgut venir a cantar amb nosaltres. Vaig a buscar-ne més. Aquest també ha vingut i té estrelletes. Heu vist que bonic? Vaig a buscar l'últim. És el germà de l'altre, perquè també té estrelles. Ja estem a punt per cantar tots. Ens hi posem? Som-hi! Si fos ocellet, diria volant, i encara la llet aniria. Com a classe, ajuntarem les dues mans i li donarem de menjar l'ocellet de paper mentre cantem la cançó. Recordeu que en lloc de Laia hi heu de posar el vostre nom. A casa ho hem fet així. Ho voleu veure? Espero que us hagi agradat. Adéu, adéu!